Hola, boleteires. Avui he sortit de l'escola i he vingut a mirar uns prats i està tot molt buscat i tal, però bueno, ara creuava per un bosc i allò que dius que és l'any de la múrgola, ho tinc molt clar, que és l'any de la múrgola i que a sobre tinc una mica de sort. He parat aquí, que n'he vist una, i aquesta murgolera sembla ser salvatge. N'hi ha dos, sembla que per aquí baix hi ha sorpreses de les bones, de les bones. A veure quan aguanta el vídeo. Mireu quins murgolots, impressionant, impressionant. Però és que a sota encara veig un de, o sigui, no havia vist mai una cosa així. Mireu per aquí també, Festival de l'Humor. Us l'arrencaré perquè veieu com són de grosses. Si no, sembla que enganya. Bueno, són murgoletes guais, eh? Parece que hi ha alguna, Patxi. Això diem amb un company. Aquí n'hi ha un altre de... Bueno, i això... Ostres, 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 ostres. Ostres, ostres. Ja l'ha ampliat. No les havia vist encara. Mare de Déu, mare de Déu, mare de Déu. Mare de Déu. Ja hi som un altre cop. Mireu. Les ensenyo. Semblen sanes. Mireu quines dues múrgoles. La meva mà, les dues múrgoles. Mireu per aquí. Mireu per aquí. Ai. Quin any amb les múrgoles. Ostres, ostres, ostres. Mireu quina estesa. Mireu quina estesa de murgolotes. Mira, mira, mira. Totes grosses, eh? No aquelles mariconades que agafaven per allà baix. Bueno... Aquí una que la deuen haver arrencat els bitxos. Més... A veure si aguanta el vídeo. Perquè jo havia passat per la part de sobre, que no havia vist alguna, però eren més lletges que aquestes. Ostres, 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 ostres. Més. Como puños. Mira. Per sota, segueixo veient. Això que a sobre que és any de múrgola, penso que és el meu any amb aquest bolet. Sí, simplement sort. Bueno, sort i mirar una miqueta. Clar, ja m'ha semblat quan he entrat. El bord l'he vist des de l'altre costat i m'ha semblat que hi havia prat que poder no estava tan visitat. No vull apuntar cap a baix perquè no vull que es vegi el... On estic? Som així els boletaires, una mica d'allò. Sobretot perquè penso que és una murgolera que em farà cada any. Ara per sota no en veig més. Segurament n'hi ha, però les buscarem després. Per aquí, per aquest costat, tampoc no en veig. Caminem una mica ràpid, fa una miqueta pujada també, i a part que em vaig fent gran. Sembla que no, ja es nota, eh? Un ja no tira com abans. A veure, aquí hem tornat al punt d'origen, on hi havia aquella estesa. Us la torno a ensenyar perquè això és massa. Això és massa.
sobretot aquesta línia és una cosa brutal. Brutal, sembla un erol de moixerons. Per aquí dalt en seguim veient. Aquí. Aquí. Un altre aquí. Enmig dels arbres. Segurament vosaltres n'esteu veient més que jo. Jo vaig amb la idea, ja pinyo en fixa, de fer el vídeo, que no se m'amuntegui gaire. Vale, havíem començat per allà, allà sota en veig una altra de grossa, no l'hem gravat. Havíem començat per aquella punta d'allà, ostres, aquí n'hi ha una altra de petita, aquesta no sé, avui ja la deixarem, perquè no sé si té el tamany per agafar-la, aquí hi ha una altra estressa maca, mira, aquí també, trepitjarem, però que ho sé, morgolera maca, i ja us dic, no crec que sigui cada any com aquest, però quan són així salvatges i a sobre no són tocades, cada any hi pots venir. Aquí he vist que seguia, però aquestes són més petites i no sé per què més lletja, curiós. Aquí n'hi ha més. Hi ha alguna mossegada també. Els llimacs, que també tenen drets, pobres. No sé, per aquí m'imagino que segueix. Això ho he mirat ràpid i he baixat per la càmera. I no sé, no sé per aquí dalt. Potser això ja es veu més sec. Mirarem després, si de cas, i a veure, aquesta em sembla que ja l'ha filmat. Surt algun d'aquests també, això són bocabadats, sort que es fa era crassa, i ostres, en surten de molt grossos. A veure, per aquí, aquesta, mireu, això ja ha passat, aquesta arrencada i passada. Per aquí n'havia vist alguna més, però ja la majoria ja xotes, eh? Aquesta no, aquesta és prou maca. I, ah, mira, ja en veig més. Ja d'un tamany més normal. Ja no és allò. I no sé, per aquí sota també n'havia vist. Però ja comença a desmereixer el vídeo, ja no és el mateix que ja va. Bueno, seguirem explorant tot aquest trosset de muntanya, això està clar, vale? Doncs vinga, fins ara. Ah, mira, bueno, va, que ara sí que la sé de collir. Fins ara.